Hola, bona nit de nou. Esperem que estigueu gaudint d'aquest sopar. Ara passarem a fer la conferència a càrrec de Joan Anton Català. Ell és llicenciat en Química Física, especialitat en Química Quàntica per la Universitat de Barcelona, màster en Astronomia i Astrofísica per la Universitat Internacional de València i col·labora en diferents centres formatius i diferents observatoris astronòmics com l'Observatori de l'Ebre o l'Observatori del Montsec. Per últim, és pioner durant aquest últim any de fusionar l'astronomia amb la formació dins d'una empresa, amb el projecte Un espai per créixer. Per això demanem un fort aplaudiment pel Joan Anton Català. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Marc, per la presentació. Bona nit a tothom. Us agraeixo. Em permeto tractar-vos de vostè. Bàsicament sou tots més jove que jo. Espero que estigueu gaudint del lloc. És un lloc, com veieu, extraordinari. És una nit també molt xula, amb una lluna creixent que s'està ja ponent, amb un postre deliciós que podeu acabar. Jo no tinc aquesta fortuna, jo he hagut de pujar aquí sense acabar-lo, i teniu un planeta i un asteroide, i potser algun esment en farem, els asteroides, si m'ho permeteu. Bé, el títol de la xerrada que volia compartir amb vosaltres, que de fet vull compartir amb vosaltres, és aquest que veieu, un univers buit i desconegut. Jo tinc un repte, a part que esteu molt còmodes i esteu menjant i ara jo us parlaré, el repte és parlar-vos d'una cosa que és buida i desconeguda. És bastant complicat parlar d'això, no? Perquè si és buit i desconegut, de què parlarem? Espero poder-vos transmetre no només coneixement, sinó emoció. Per mi l'astronomia és un element capaç de generar emocions que val la pena pensar-hi i que et fan gaudir de poder mirar al cel, et fan gaudir moltíssim, només que coneguis 4 coses. Espero poder-vos traslladar una mica també d'aquesta emoció de la natura, d'allò que formem part. Mireu, el nostre univers, l'univers en què vivim, va néixer ara fa uns 13.800 milions d'anys. És una passada, 13.800 milions d'anys. Això ho sabem amb molta precisió. Actualment la ciència ha arribat a saber amb molta exactitud el moment famós del Big Bang, aquesta expansió de l'univers. La pregunta que a vegades em fa Joan Antoni, què hi havia abans? No en tenim ni idea. Per què va començar el Big Bang? No en tenim ni idea. Univers desconegut. No sabem el que hi havia abans, ni sabem per què va començar. Però a partir que comença el Big Bang sabem moltíssimes coses. Podem, quasi segon a segon, podem saber allò que va passar i com l'univers que observem quadra amb tota aquesta teoria del Big Bang. Aquí hi ha una idea bàsica que m'agradaria també donar-vos, és nosaltres vivim en un univers aquest que va néixer fa 13.800 milions d'anys. No sabem si han existit milers o si existeixen milers més d'universos. Només sabem que aquest univers en el que vivim és perfecte per nosaltres. De fet, estem aquí sopant i jo us estic parlant perquè l'univers és perfecte per nosaltres, perquè si no hi seríem. És un univers tan hostil, un univers tan dur, com veureu amb alguna de les explicacions que faré, que seria impossible que existissin ni planetes, ni roques i, òbviament, ni persones. Per tant, tot confabula en aquest univers perquè avui estiguem aquí. Per això us dic que és un univers dels molts que poden haver existit o que potser existeixen en paral·lel, cosa que tampoc no sabem. La qüestió és que en el moment inicial del Big Bang, en el moment que comença el Big Bang, es forma tota la matèria de la qual estem composades les persones, però està composat tot allò que veiem. Les coses, els planetes, les estrelles, les galàxies. Tota la matèria que forma, tots els components que formen la matèria es creen en el primer instant sospir del Big Bang. Per tant, nosaltres, d'alguna forma, vam començar a néixer fa 13.800 milions d'anys, amb el Big Bang. Dintre nostre, els àtoms que tenim al cos, alguns d'ells recorden el moment inicial del Big Bang. Per tant, estem fets d'aquesta matèria. El que és extraordinari, si això no ho fos suficient, que jo penso que és molt extraordinari, però si això no fos suficient, resulta que en aquell mateix instant no només es crea la matèria que coneixem, torno a repetir, la que forma tot allò que veiem, les coses, els objectes, les estrelles, les galàxies, els planetes, sinó que es forma un 85% de matèria que no sabem què és. I ara deixeu-me que us expliqui això. No és matèria que no haguem vist, perquè els nostres telescopis no són suficients potents com per veure-ho. No, sabem que és matèria no estàndard, sabem que és matèria no ortodoxa, matèria no ordinària, matèria que no està feta d'àtoms. Matèria que no sabem de què està feta.
L'únic que sabem és que és totalment diferent allò que forma les estrelles, els planetes, les galàxies i les persones. En diem matèria fosca. Fa quasi 100 anys que sabem que existeix la matèria fosca i encara no l'hem descobert. Fins i tot hem pogut veure els efectes gravitatoris que té la matèria fosca. Sabem que està allà fora, sabem que està aquí, però no l'hem descobert. Només com a curiositat que sapigueu que l'estem buscant sota terra. En lloc de buscar-la a l'univers, l'estem buscant als acceleradors de partícules, el que hi ha a Ginebra, sota terra. Els acceleradors de partícules generen energies equivalents a les que hi havia en els primers instants del Big Bang. Per tant, fixeu-vos, torno un moment enrere. Vivim en un univers que va néixer fa 13.800 milions d'anys, que va crear un 15% de matèria, diríem, normal, la matèria de la qual nosaltres estem fets, i un 85% de matèria que no sabem què és i que li hem posat el nom tan inventiu, tan matèria fosca. No sabem què és, un 85% de la matèria que hi ha a l'univers és totalment desconeguda per nosaltres. Clar, a l'univers encara li quedava molta feina quan va crear aquest 15% de matèria, diríem, ordinària per arribar a fer persones, o per arribar a fer un planeta com la Terra. Li quedava encara molt de temps. Què va fer durant tot aquest temps l'univers, després del Big Bang? De fet, estem aquí gràcies a les estrelles. Aquella frase famosa, sou pols d'estrelles, és textual. Nosaltres som pols d'estrelles. Què fan les estrelles? El nostre Sol és una estrella. Qualsevol de les estrelles que veieu al cel és un sol. És equivalent. Sol, estrella és igual. Què fan els sols? Què fan les estrelles? Dintre del seu cor, a uns quants milions de graus de temperatura, el que fan és agafen 2 àtoms d'hidrogen, que com sabeu l'hidrogen és l'element químic més senzill que hi ha a la natura, i els fusionen per formar el segon element de la taula periòdica, que és l'heli. De 4 àtoms d'hidrogen en formen un d'heli i els hi sobra energia per fer llum i calor, i és la llum i la calor que ens arriba del Sol, de les estrelles. El Sol produeix llum com a subproducte. De fet, la utilitat del Sol és generar matèria. Fusiona per generar el segon element de la taula periòdica. Doncs bé, les estrelles aquest cicle el continuen fent, i les estrelles gegants el segueixen fent fins crear tots els elements de la taula periòdica. Tots. Tots vol dir tots. El sodi de la nostra sal, l'oxigen que respirem o que tenim a l'aigua, el carboni que tenim a les nostres cèl·lules, el nitrogen que hi ha a l'atmosfera o que tenim als aminoàcids, el plom de les canyeries que encara siguin de plom, l'or dels vostres anells o la plata dels vostres anells, el coure, el clor, absolutament tot està format per les estrelles. Perquè quan es va crear l'univers només hi havia hidrogen. Per tant, estem aquí no només perquè hi va haver un Big Bang, que sí, lògicament, sinó perquè després van haver-hi estrelles que van morir i van alliberar a l'univers, el van enriquir d'elements que havien fusionat nuclearment dintre dels seus cors. I per això tenim tots aquests elements que he comentat, tots els elements de la taula periòdica fins al plutoni. Els que venen a continuació són artificials, els fem al laboratori. Fins i tot l'urani és natural, l'urani també va ser creat per les estrelles. Per tant, tot. Som textualment pols d'estrelles. I així és com s'han pogut crear coses tan espectaculars com planetes rocosos, com la Terra o la Lluna que veieu en aquesta imatge, perquè sense estrelles que hagin mort i que hagin alliberat, viuríem en un univers fet només d'hidrogen, molt vulgar, molt simple. No es podrien fer roques, no es podrien fer silicats, no es podria fer res. I per tant estem aquí gràcies a aquesta història del Big Bang, d'un univers només en un 15%, recordeu, de matèria coneguda, que ha pogut organitzar-se per fer estrelles, les quals s'han mort després de diverses generacions d'estrelles i han anat enriquint l'univers de matèria diferent a la que hi havia en el moment del Big Bang. Sabeu que l'hemoglobina, a la sang, tenim a cada molècula de sang, d'hemoglobina, tenim un àtom de ferro. Això fa que la sang, entre altres coses, sigui vermella i fa que la sang tingui la capacitat de transportar oxigen. Tenim un àtom de ferro. Aquest àtom de ferro que tenim dintre de la sang, un dia va ser creat dintre del cor d'una estrella i va viure l'explosió d'una estrella gegant. Dintre nostre tenim això, tenim el recordatori de la mort enorme d'una explosió, que són aquestes explosions que es diuen supernoves, les morts de grans estrelles.
Us voldria, però, parlar d'un altre element molt important del nostre univers i per fer-ho hem d'agafar perspectiva, ens hem d'allunyar. Ara veiem la Terra i la Lluna i ara anirem agafant zoom cap al darrere per allunyar-nos i agafar visions més extenses. Aquesta és una fotografia feta amb telescopi, tampoc penseu que és un telescopi gaire gran, no és com el que veureu aquí que és molt gran, el del Fabra, aquest és el meu telescopi, per tant és un telescopi modest. Es poden arribar a veure tots els puntets que veieu aquí, són estrelles, són sols. Només a la nostra galàxia calculem que hi ha 200.000 milions de sols. Les xifres són increïbles en astronomia. Recordo, cada puntet d'aquests és una estrella que està fusionant elements perquè quan mori pugui enriquir l'univers i pugui fer que en algun moment puguin existir planetes rocosos i puguin existir coses tan interessants com persones. Però necessito més zoom, necessito anar-me'n més enrere per parlar-vos del que us vull parlar. Si tiro enrere, surto de la galàxia. Aquesta, lògicament, no és la nostra galàxia. Mai podrem, no ho sé, a les nostres generacions mai podrem fotografiar la nostra galàxia perquè la càmera de fotos l'hauríem d'allunyar tant, hauríem de sortir tant de la nostra galàxia per poder tenir una perspectiva d'ella que trigaríem milions d'anys. Si viatgéssim a la velocitat de la llum, trigaríem uns 2 milions d'anys en poder agafar una perspectiva suficient com per poder fer aquesta foto. Per tant, aquesta foto és una foto real del telescopi espacial Hubble d'una altra galàxia que creiem que s'assembla a la nostra. És a dir, la nostra, vista des de fora, deu ser bastant similar a aquesta. Tot això són estrelles, les veiem de molt lluny. Les galàxies són com ciutats d'estrelles, però necessito anar-me'n més enrere per parlar-vos del que us vull parlar. Per tant, tirarem més enrere en una altra fotografia del telescopi espacial Hubble que ens ensenya moltes galàxies. Fixeu-vos aquí que petites ja que es veuen, hem tirat molt enrere. Cada punt que es veu en aquesta foto, excepte aquesta que és una estrella, hi ha un parell o 3 d'estrelles. Tot el de més que hi ha en aquesta fotografia són galàxies. Recordeu, galàxies són ciutats d'estrelles, amb milers de milions d'estrelles, i les veiem així de petites. Ara voldria que us fixéssiu en un element que és el que realment us vull presentar. Si jo us pinto una paret de negre i en aquesta paret de negre us poso un puntet blanc i us dic descriviu-me què veieu, em direu un puntet blanc, quan en veritat allò és una paret negra amb un puntet blanc. La nostra vista té tendència, la nostra atenció té tendència a fixar-se en la llum, amb les coses que fan llum. I aquí ens estem fixant amb les galàxies. Però és que no ens hem de fixar en les galàxies per entendre l'univers. A l'espai buit, a l'espai negre, que en aquesta foto no és negre, és més aviat blau, que hi ha entre les galàxies és enorme. Les distàncies són immenses. Si una galàxia us dic que són milers de milions d'estrelles i les veiem tan petites, imagineu-vos si feu l'exercici de mirar la foto en 3 dimensions, imagineu-la en 3 dimensions, les distàncies tan enormes que hi ha entre les galàxies. I és que vivim en un univers buit, absolutament buit, no hi ha res en aquest univers. Mireu si és buit, el símil que us posaré, espero que us pugui demostrar aquesta buidor. Per simular la densitat de matèria que hi ha a l'univers hauríem d'agafar un granet d'arròs, tallar-lo en 8 peces, en 8 trossets, n'elimino 7 d'elles i me'n quedo només en una, esmicolo aquesta 8ª part del granet d'arròs, l'esmicolo ben finet i el distribueixo per una esfera equivalent a la Terra. La Terra fa 6.400 quilòmetres de radi, és un tros d'esfera. Entre aquesta esfera distribueixo una 8ª part d'un gra d'arròs. Això és la densitat de matèria que té el nostre univers. Per tant, està buit. És increïble. Vivim en un univers absolutament buit. Nosaltres, que som matèria, som excepcionals. Carl Sagan, que el recordareu, era un gran divulgador, un gran físic, astrònom, deia que els àtoms estan també composats d'espai buit. Nosaltres estem composats d'espai buit. Som com a l'univers, no hi ha cap diferència. De fet, formem part de l'univers. Fixeu-vos, si agaféssim un àtom, i el nucli de l'àtom fos una piloteta de tenis, els electrons estarien a més d'1 quilòmetre de distància. Estem buits. Nosaltres estem buits. Vosaltres ara penseu que esteu tocant la cadira. No l'esteu tocant. No arribeu a tocar la cadira. El que fan els electrons dels àtoms del vostre cos i de la cadira és es repel·len perquè tenen càrrega negativa i molt abans que els vostres àtoms toquin els de la cadira no arribeu a tocar-los perquè es repel·len. Estem tan buits que si no fos per això no tindríem consistència i us estaríeu fonent amb el terra. Jo ara m'estaria fonent en el terra perquè estic buit, totalment buit. Per tant, no només estem buits, vivim en un univers
totalment buit. És impressionant. Fixeu-vos, un univers en un 15% només de matèria coneguda i, a més, buit. L'univers s'expandeix. Sabem que s'expandeix des de començaments del segle XX, més o menys. Això encara el fa més buit, perquè la matèria i l'energia que hi ha a l'univers és constant per la llei de la conservació de l'energia. Si l'univers s'expandeix i cada cop és més gran, vol dir que cada cop és menys dens, la mateixa energia i matèria a distribuir per espais més grans. Per tant, l'univers cada cop serà més buit, desesperadament buit. Si ja ho és ara, encara ho serà molt més en el futur. I el més extraordinari, i tornem a lo de l'univers desconegut, és que per què s'expandeix l'univers? Hi ha algú que està bufant el globus, hi ha algú que l'està estirant, algú que està fent una energia desconeguda que està fent que l'univers s'expandeixi, i tampoc no sabem què és. I quin nom li hem posat a aquesta energia desconeguda? Energia fosca. Com que som tan inventius, els científics, doncs li havíem posat matèria fosca a la matèria que no coneixíem, ara també li hem posat energia fosca a l'energia que desconeixem, que fa que estira a l'univers, que fa que l'univers cada cop sigui més gran i no en tenim ni idea de què és aquesta energia. En total, si fem un balanç del que hi ha en aquest univers, fixeu-vos, l'energia ordinària, recordo, és la que fa les estrelles, les galàxies, el que fa els planetes, el que fa les persones, el que fa tot, absolutament, el que veuen els nostres telescopis, el que veuen els nostres ulls, això representa només un 5% del que hi ha a l'univers. Un 27% és matèria desconeguda i un 68% és energia desconeguda. Per tant, no coneixem res, és extraordinari, no coneixem res. I vivim aquí. Vivim en un món fet expressament per nosaltres, en un univers buit i desconegut. És impressionant. El miracle de la vida, el miracle del planeta, la sort enorme, fortuna que tenim de viure en aquest univers buit i desconegut. Clar, també ens preguntem, i aquesta sort que tenim nosaltres la pot haver tingut algú més i estem mirant. Sabeu que estem buscant vida, l'estem buscant a Mart, l'estem buscant, que sapigueu que Mart és l'únic planeta que coneixem habitat només per robots. Tenim 2 robots allà. Per tant, com que no hem descobert vida, diem que és l'únic planeta que només està habitat, que coneguem que només està habitat per robots, és Mart. No hem trobat encara vida a Mart. A Mart estem buscant vida microscòpica, segurament fòssils, vida que podria haver existit fa milions d'anys, milers de milions d'anys de fet, i estem buscant vida intel·ligent a través d'emissions en l'espectre radioelèctric, a través de radiotelescopis. No hem descobert tampoc cap senyal excepte un senyal que va arribar a l'any 77, que no s'ha aconseguit explicar mai, es diu el senyal WOW, per si algú de vosaltres ho vol buscar al Google. WOW és l'exclamació en anglès que va posar l'astrònom americà, que va veure sortir de l'ordinador el senyal i va posar WOW en exclamació, es coneix com el senyal WOW. No li hem trobat explicació, és l'únic senyal que té dubte. No és suficient en ciència perquè has de tenir evidència, no s'ha tornat a repetir mai més, però allà està, és l'únic senyal sospitós, però no hem descobert res, però ho estem intentant saber perquè necessitem contestar aquesta pregunta, necessitem saber si aquest univers només s'ha fet per nosaltres. Acabo ja. Us deixo amb 2 fotografies. Aquesta primera a mi m'agrada molt, això és un astronauta des de l'Estació Espacial Internacional, ells tenen una cosa que n'anomenen la cúpula, que té finestres per tot arreu i ho fan perquè els astronautes puguin distreure veient l'extraordinari espectacle de la Terra. Us podeu imaginar allà mirant el que aquest astronauta està mirant. Està mirant una cosa extraordinària, que és la Terra. Un planeta blau, habitat amb milions d'espècies vives en un univers buit i desconegut. I l'última és aquesta, que és una fotografia que va fer el Carl Sagan en una sonda, va fer que la sonda girés la càmera cap a la Terra quan estava molt lluny i va fotografiar la Terra. I això és la Terra vista des de molt lluny. I quan els altres científics de la missió li van preguntar, però escolta'm, per què vols fer aquesta foto? Si no té cap interès. I el que volia Carl Sagan és fer justament això, fer que veiéssim que la Terra, vista des de fora, no és res, és un píxel, és un punt, no és res. Som un planeta navegant en una immensitat d'un univers buit i desconegut, molt agressiu i molt hostil. I aquesta és la cosa extraordinària, que és l'enorme fortuna que tenim de tenir una cosa que es diu vida i participar d'un experiment que ha fet la natura, que es diu Terra i que es diu vida i que es diu persones. Molt bé, això és el que jo us volia explicar. Us agraeixo l'atenció, espero no haver-me allargat més, per això m'ha pitat un parell de cops, vol dir que m'he allargat una mica més del que m'havia allargat. Moltes gràcies a tots.
Crec que podem fer alguna pregunta. Exacte, sí. L'agafo un moment. Sí, ara tenim el moment de preguntes. Si algú té una pregunta que li vulgui fer al Joan Anton, doncs ens aproparem al micròfon i ell contestarà des d'aquí qualsevol tipus de pregunta sobre astronomia. Felicitats per la xerrada. En el cas que hi haguessin universos paral·lels, que estiguin en una altra dimensió, estiguin dintre d'aquest univers, fora d'aquest univers, estarien comunicats? Serien els forats blancs i els forats negres d'en Hawkins? Bé, això, a veure, se'm sent ben aquesta? Sí? Això és justament el que no sabem. De fet, el tema dels universos paral·lels que jo he introduït inicialment com a idea és justament una hipòtesi. No hi ha cap mena de comprovació d'això i difícilment ens costarà tenir comprovació d'això, perquè si és que hi ha més universos és molt probable que els universos no estiguin fàcilment connectats entre ells. Forats negres ja en tenim en aquest univers. Forats negres, sapigueu que es produeixen, n'hi ha molts, els hem justament començat a descobrir. Forats negres es produeixen quan hi ha la mort d'estrelles gegants, produeixen forats negres. Hi ha teories que diuen que si els forats negres, i això ho haureu vist a pel·lícules, per exemple, la pel·lícula Contact, no sé si l'heu vist, de la Jodie Foster, és una pel·lícula molt xula, on es viatja, o ara fa poc, ara no recordo el nom de la pel·lícula, molt famosa, on es viatja a través de túnels de Cook, que serien com deformacions de l'espai que connectarien forats negres. Forats negres es diria que deformarien a l'espai i que permetrien viatges entre llocs de l'univers molt distants d'una forma molt ràpida, o fins i tot entre universos paral·lels. Això són purament especulacions i teories. Actualment no tenim res més que idees, però també el sentit comú ens diu que potser hem de fugir de la pretensió que niu de l'home durant tota la seva història de creure'ns espacials, no? I de creure, primer vam creure que ocupàvem un lloc espacial en el nostre sistema solar i que tot girava al voltant nostre. Després vam creure que la nostra galàxia era l'única que existia en l'univers. Després, en el Big Bang, vam creure que potser nosaltres ocupàvem el centre d'aquest Big Bang i avui sabem que no ocupem res. No ocupem absolutament res. Per què no llavors podrien existir altres universos? Perquè el nostre univers hauria de ser l'únic. Però no, de fet no ho sabem ni tenim proves d'això. Alguna pregunta més? Sí? Hola, bona nit. Es pot fer i desfer la matèria? Sí. De fet, nosaltres ho estem fent cada dia als reactors nuclears. Qualsevol reacció nuclear el que fa és, no sé si recordareu la gran famosa equació d'Einstein, la famosa E igual a mc quadrat, que és el que ens diu aquesta equació és que massa, matèria i energia són dos cares de la mateixa moneda i que podem transformar fàcilment una amb una altra. Els nostres reactors nuclears cada dia el que estan fent és transformen matèria en energia. Fan energia a partir de fissionar, fan al revés que les estrelles, no fan un puzzle al revés, no sumen peces, sinó que agafen una peça gran que es diu plutoni i urani i les destrossen en peces més petites. Per tant, sí, energia i matèria es transformen i la matèria es crea i es destrueix formant energia. El que al final el balanç ha de ser únic, és a dir, quan sumes ha de sumar, no pot desaparèixer matèria i desaparèixer energia, però sí, la matèria es pot transformar. Gràcies. Bona nit. Si la ciència està tan escarmentada i tan desenganyada de tantes vegades que s'ha equivocat al llarg de la història, per què ens hem de creure ara que la velocitat permesa és la de la llum? Vale, molt bona pregunta. A veure, jo diria la ciència ha avançat a la història, quan tu mires la història, ha avançat a partir de grans errors. Gent com Einstein, que el tenim com la figura segurament més genial de la ciència de tots els temps, va cometre errors que són increïbles quan els analitzes, dius com un home com ell va cometre errors tan animals, no? Tan bèsties. I justament els errors que va cometre Einstein van permetre donar el següent salt de la ciència. Per tant, actualment quina física tenim? Teníem una física que és la de Newton, la física que hem estudiat a l'escola, la que diu que si vas a 80 per hora en un cotxe i te la pinyes et fas molt de mal. Aquesta és la física, i és la física que utilitzem cada dia. I aquesta física segueix sent vàlida. Einstein ens va demostrar que hi havia una altra física més global que englobava, per tant, la de Newton, que era la relativitat. I ens va dir que la de Newton és una física perfectament bona, excepte quan a l'univers hi ha condicions extremes. I llavors el que aplica és la teoria de la relativitat.
La teoria de la relativitat el que ens diu és que la llum és el viatger més veloç que pot tenir la natura. Segons la relativitat, res pot córrer més que la llum en el buit. Perquè us feu una idea de quan corre la llum, perquè clar, si us dic la velocitat, dius, bueno, 300.000 km per segon. És molt. Però dius, bueno, i això què és, no? Bueno, doncs si ens n'anéssim al circuit de Montmeló, ens posem a la sortida, posem un Fórmula 1 i posem una partícula de llum i donem la sortida, en un segon, aquells que entengueu de cotxes, jo no n'entenc gaire, no sé quants metres haurà avançat el cotxe en un segon, suposo que alguns,